Montserrat Vilà, coordinadora de la Plataforma Unitària contra les Violències de Gènere, per celebrar aquest desè any des de la seva fundació legal, anem a dir, no? Perquè va començar abans. Una mica abans. Explica'ns una mica aquest abans, perquè hi ha molta gent que no se'n recorda, i fes-nos 5 cèntims d'aquest abans. 5 cèntims. Bueno, moltes gràcies per convidar-me. I doncs va sorgir d'unes vocalies de dones de l'Eixample que estàvem treballant arrel de que es van venir casos i vam veure el poc que hi havia en aquells moments, estem parlant de l'any 2002, el poc que hi havia en aquells moments de recursos. Només hi havia a l'EAT, el Centre d'Atenció a Dones en tot Barcelona. Vam anar a Hospitalet i vam veure que ja tenien el CAIT, que és el Centre d'Atenció de Dones d'allà d'Hospitalet, amb molta més pressupost i molt més que no pas Barcelona. Ens vam posar una mica el crit al cel i vam tenir ressò dintre del que era la regidoria de la dona, que començava llavors també. No hi havia hagut abans regidoria. No hi havia hagut regidoria de la dona dins de l'Ajuntament de Barcelona. Doncs amb la Lourdes Muñoz, que va ser la primera regidora de la dona, doncs vam començar a construir, a veure què podíem fer aquí, aquí a Barcelona. I llavors vam dir, primer que tot, posar punts d'informació, ens vam emmirallar una mica del tot amb les dones d'acció contra la violència, que elles ja feien aquest paper d'informar amb les dones que estaven passant processos de violència, i vam dir que això hauria d'estar per part de la regidoria i punts d'informació a tots els barris, etc. Bé, no hem aconseguit a tots els barris, de moment n'hi ha un a cada districte. De cada districte. Però s'ha aconseguit que realment surti a la llum tot un problema molt amagat. Llavors, què va passar? Que vam dir, llavors que teníem força, ens vam formar, van venir les de Tamaia formant-se, les de l'associació Tamaia, Lliure Sense Violència, i el que vam dir amb el districte i tot, vam dir, només es fa accions un dia a l'any, pràcticament, contra la violència. El dia 25 de novembre, que és el Dia Internacional per l'eliminació de la violència masclista. Doncs vam dir, ho volem fer tot l'any i volem que s'impulsi aquest moviment que ha començat, perquè va començar ja l'any 95, a partir de la conferència de Beijing, es mirava ja el món amb ulls de dones, era mirar el món amb ulls de dona, doncs que tot això es convertís en una lluita del dia a dia i que poguéssim anar juntes, moltes dones que potser no tenim la mateixa ideologia, no tenim les mateixes tendències feministes, no tenim les mateixes estratègies, però que sí que tenim un objectiu comú. Ara ho hem vist, abans us ho deia, ara ho hem vist amb la lluita contra la llei Gallardón, que és una petita victòria. Hem guanyat una batalla, no la guerra, perquè ara comença la senyora Mato també a dir que si les nenes de 16 anys doncs no sé què. Hem de continuar lluitant segur, però almenys ja saben que les dones vam sortir amb el tren de la llibertat totes juntes en contra d'això. I la unitat és molt important en aquests casos per poder aconseguir coses, perquè anant juntes aconseguim més que no cadascú amb la seva tàctica, que continua tothom fent la seva tàctica allà on vulgui, però juntes matxaquem el que ens interessa. En aquest cas, erradicar la violència envers les dones per part de la plataforma. El que s'impulsa és fer molta sensibilització i fer molta prevenció. Que és bàsic. És bàsic perquè, clar, de vegades s'entén la violència contra les dones com una cosa puntual, com una cosa que a un senyor se li ha anat l'olla, però esclar, és una cosa més estructural, o sigui, com és possible que hi hagi més de 80 dones assassinades cada any pels seus agressors? És una cosa cultural i de mentalitat. Només pot ser per la mateixa estructura social. O sigui, allà a la plaça Sant Jaume, que sabeu que cada tercer dilluns de mes estem allà a la plaça Sant Jaume a les 8 del vespre, vam fer una piràmide aquest últim dilluns de que veies que a dalt hi havia les dones que són assassinades pels seus maltractadors, pels seus agressors,
Però que sota hi ha tota la societat que permet moltes coses que no s'arriba aquí. I això és el que sustenta aquesta violència. Molt bé, doncs gràcies per atendre el canal Dones de Gràcia Món i que vagin molt bé tots els actes. Nosaltres posarem un granet de sorra perquè sí, i tant, vosaltres molt de granets de sorra poseu. I també doncs tothom que vulgui col·laborar pot entrar a la nostra web que... Sí, ara la posarem aquí sota. Molt bé. I la tindran a mà. Molt bé. Molt bé, doncs gràcies, Montserrat. Moltes gràcies a vosaltres.